Com a director de la Institució de les Lletres Catalanes estic molt content de poder celebrar els 18 anys de Literarum, d'aquesta visió que van tenir fa 18 anys de pensar que la literatura es podia expandir cap a les arts escèniques i portar-la a nous públics, i també de pensar que Móra d'Ebre podia ser la capital literària per uns dies de la literatura catalana, i amb ganes també d'obrir aquesta nova etapa a Literarum amb noves xarxes, nous col·laboradors i sobretot amb una voluntat de créixer, expandir i portar la literatura a tots els racons. Bé, la veritat és que és la meva primera vegada que assistixo a Literarum. La veritat és que estic impressionat, no?, d'alguna manera de veure tots aquests llibreters, totes aquesta representació d'arts escèniques, d'alguna manera posant en valor la llengua catalana i sobretot la llengua ebrenca, no? Per tant, una valoració molt positiva i molt content d'haver pogut vindre i poder participar a Literarum. Donar les gràcies a la invitació per part de l'Ajuntament i felicitar-lo per esta activitat. Si parlem de Literarum d'aquesta edició del 2025, han complit la majoria d'edat, així com la 22a edició del llibre ebrenc. Han estat uns dies molt intensos, els dies s'han ampliat, van començar gairebé fa una setmana. Ha sigut una sèrie d'actes que la veritat aquest any han posat molt al nivell de tot el que són els espectacles, així com les presentacions, les exposicions i de més. Ha sigut, la veritat és que la valoració és molt positiva. Jo crec que l'edició d'enguany ha fet un salt de qualitat en moltes coses. És una edició que es recordarà sobretot per aquesta visió molt més completa de la literatura i la cultura catalana. És una edició que farà un salt donant a conèixer Móra d'Ebre i el Literarum a llocs que no havia arribat fins ara, i estic totalment segur que se recordarà aquesta edició també per ser una de les edicions que haurà constituït una visió on la llengua i la literatura no només del Principat sinó d'arreu té una principal i central importància al literal. Hola, soc el Sergio Bassa de la llibreria Bassa de Móra d'Ebre, una de les 5 llibreries de la carpa literària de Literarum. Us podeu trobar com cada any a la Fira de Llibres Ebrencs i us convidem, com sempre, a que torneu a visitar-nos a la Fira d'Espectacles Literaris i de Llibre Ebrenc. És el nostre referent cultural del que és la Ribera d'Ebre, però també de totes les Terres de l'Ebre. Jo crec que ens ho sentim molt nostre, però som referents arreu dels països catalans. Una fira d'espectacles literaris en llengua catalana jo crec que no és el lloc, i per tant el que hem de fer des del territori no és res més que recolzar-ho i sentir-nos molt orgullosos. Estic encantadíssima que la Fira Literarum existís, que és un referent cultural al país i ha de continuar molts anys perquè articula els països catalans des del centre del país. Acabo de participar a la taula rodona de la poesia a la cançó. Ha sigut molt interessant, hauríem tingut l'oportunitat de parlar de molts temes que s'han anat obrint, però ha sigut molt interessant sobretot perquè hem aconseguit dibuixar el mapa del nostre país amb moltes maneres diferents segurament d'entendre la poesia i la cançó, però fetes sempre en la nostra llengua, amb molts accents diferents, i ha sigut molt interessant poder aprendre i escoltar de tots els discursos que avui s'han anat reportant. Haver vingut per primera volta a Móra d'Ebre, al Literarum, i estic encantat d'altres coses perquè combreguem molt en la idea aquella d'integradora i de portar totes les llengües que sigui possible. La incorporació de l'occità enguany ha sigut una delícia. Jo, com me vaig fer la tesi doctoral estudiant coses d'aquelles, el pensament panoccitanista, el trobar-te ara un festival que integra l'occità també és una cosa inesperada. Jo em pensava que era l'única persona en el món que era occitanòfil i resulta que no. Cosa que m'alegra moltíssim i espero que continuï molts anys així d'integrador. Necessitem gent que integri, persones que integren, entitats que integren. Miquela Lledó, i he vengut aquí a Móra d'Ebre a participar d'aquesta magnífica fira Literarum, i he fet un concert que he gaudit molt i la gent també s'ho ha passat molt bé. És un poble encantador, la gent estupenda, i estic molt contenta de connectar amb tota aquesta gent tan humana i tan expressiva. Bé, jo, la meva valoració de la taula rodona és que si ens haguéssim deixat una hora més haguérem arreglat el país totalment. Bé, és una manera d'expressar-me, però realment estic content de les aportacions
de tot l'espectre del país, de tota l'àrea lingüística, crec que ha sigut un contacte i una experiència pionera. I ha estat un plaer poder actuar aquí a la Llanterna amb una platea plena de mainada, participatius, superactius i superentregats que han fet que jo fruís tant o més que ells en l'espectacle. Realment penso que és un certamen que està muntat amb molt de cor i que val la pena i em feia molta il·lusió venir i un cop fet, un cop havent participat, estic super satisfet d'haver estat avui aquí i ens quedem aquesta tarda a veure més propostes. Com ho expliquem, això? No ho expliquem dient que són poemes visuals. Estic molt content que ens hagin portat aquí perquè realment crec que tant els illencs com els del País Valencià del Principat som una mica la nota folclòrica, no? La gota necessària per parlar d'una pancatalanitat que a la pràctica des de les illes i crec que també des del País Valencià ens sentim una mica abandonats, no? Crec que el Principat es mira massa una mica el malic i avui s'ha demostrat que Catalunya i que els països catalans són molt més que no aquesta comunitat autònoma de Catalunya. Gràcies. La valoració que puc fer sobre tot aquest esdeveniment és francament molt gratificant perquè se necessiten coses com aquestes per promocionar pràcticament el que seria la cultura popular i per consiguient molt positiu. La taula de debat ha sigut molt interessant perquè, per sort, això és un oasi on podem parlar de la realitat del nostre ofici, de com ens trobem en el dia a dia, però el que aspirem és que este oasi acabi sent la normalitat i que aquests marges als quals vivim i als quals ens agrada viure puguen anar agafant robustesa per a que la cançó d'autor i la cultura, des de l'educació i l'ensenyament des de minuts fins aquí, sigui un element troncal de la nostra vida i la nostra cultura com a països catalans. Hem actuat avui a la Fira Literarum, hem fet l'espectacle Espill de Jaume Roig sobre la narració en vers del 1460-61 escrit a València i l'hem portat a l'escenari d'ací del Literarum. Pensem que és molt important una fira com el Literarum, que a banda de mesclar literatura i arts escèniques, també implica tots els territoris que parlem el mateix idioma i que tenim d'alguna manera una cultura comuna i ho fa d'una forma, així mateix estic veient les banderes dels territoris diferents, d'una forma que creiem que és la que toca fer, amb el respecte cap a tots els pobles, sense centralisme, amb el diàleg i des de l'estima i la comprensió per tots els que formem part de tota aquesta cultura comuna. Hem vist ara el concert de Lluís el Sifoner i encarnava exactament el que està dient Daniel, amb aquesta barreja de les llengües romanços, amb un diàleg entre les diferents llengües, amb la música, amb la poesia, etc. Jo crec que això és la base del que hem de recuperar. Aquesta comprensió mútua, aquest diàleg, aquest retrobar-nos. I les lletres pensem que són la millor manera per a comprendre'ns i sobretot les arts en viu també que agafen aquestes lletres per a recuperar l'esperit d'una cultura comuna i d'una estima comuna que pensem que és el més important. Jo soc la Roser Puigbó, cantautora que vinc d'Andorra i realment estic molt contenta d'haver pogut participar en aquesta taula rodona. Realment per mi, com a persona que començo en el món també de la cançó, de la poesia, de les composicions, ha estat molt enriquidor i realment la Fira trobo que és un espai de trobada molt interessant i que té una programació excepcional. A veure, explica'ns una mica. Estic aquí en col·laboració amb la Fira Literarum, tant com a la part de la carpa dels llibres com a l'organització per un acte que ha tingut lloc avui, dissabte al matí a les 11, la taula rodona del poema a la cançó. Penso que és un espai que ens ha oferit una oportunitat genial per a tractar de la literatura des de la vessant més musical, més dels cantautors i cantautores. Hem tractat diferents generacions, diferents propostes artístiques diferents, estilísticament i de diferents èpoques i zones geogràfiques de la zona catalanoparlant i hem pogut compartir, jo penso que moltes experiències i fer una valoració final de com està tot, no? Tant la literatura com de l'aspecte musical o de la cultura en general, no? I l'aposta que se n'està fent des de les administracions. En fi, una mica de tertúlia que penso que ha sigut ben acollida i esperem que es torni a repetir. Hola, soc l'Àngel Vergara del grup La Xaminera, som de Saragossa i parlo una mica del català perquè
després de molts anys voltant per les terres catalanoparlants de l'Aragó i també per la resta del territori de la llengua, doncs home, vas aprenent. No sé si ho faig molt bé o no, i amb molts dialectalismes, però bueno, és una llengua que l'estimem, que la sentim nostra, una de les llengües vives i parlades a l'Aragó, així que la fem tan nostra. Molt bé, la sensació molt bona, la gent estava molt bé i ens han dit que els havia agradat, què us he dit, ben contents. I a nosaltres sempre vindré per aquestes terres, sempre ens agrada, ens sentim molt propers, així que ben contents. I vinc des del Matarranya, de la Portellada, i he vingut a passar-ho bé, perquè és un dia una oportunitat d'estar envoltada de moltes lletres, de música, de les coses que t'agraden, trobar-te molta gent que coneixes i altres que estan per conèixer, i m'ha encantat. A més, el més xulo que tenim representat tot el domini lingüístic, i això pels que som una miqueta friquis de la llengua, és sempre un plaer sentir tots els accents diferents que tenim al territori. Així que aquí estem molt a gust, entre amics i entre lletres. A la Fira del Llibre Ebrenc i Literàrum, perquè crec que és un espai molt important. Crec que és molt important que la gent que venim de llocs com les Terres de l'Ebre, d'experiències en general perifèriques, construïm la nostra veu, ens féssim escoltar, ens escoltéssim, i crec que és un espai molt bo en què la gent d'aquí vingues a la història, vingues a la cuina, vingues a la literatura, vingues al periodisme, parla i s'escolta. I això genera unes mescles molt rares, i en aquesta raresa hi ha la riquesa i el futur que hem de construir juntes al territori. El Literàrum és una de les experiències més divertides i més enriquidores dels últims temps. Per mi com a persona, perquè permet posar en comú a molta gent amb les mateixes inquietuds, i per mi com a artista perquè permet fer arribar una feina de molt de temps a llocs on pensava que potser no arribaria, i veure com, de vegades, en públics exigents, perquè la gent jove és un públic exigent i té criteri, pots acabar convencent-los. És per això que us demano, sisplau, que no deixeu de tenir al vostre cap la Fira Literàrum, on hi ha multitud de coses que passen i que valen molt la pena de conèixer. La veritat és una activitat molt xula que celebra les lletres, no? A nosaltres ens agrada molt la paraula, i poder contribuir a posar veu, cos i ànima a unes paraules que ens emocionen, doncs és una que ens fa molta il·lusió en un context tan bonic i en un lloc tan ideal com el de la plaça de dalt de Móra d'Ebre. Veterans que puja cada any a Literàrum, perquè penso que és una fira de referència quan el llibre ebrenc, quan espectacles de caràcter literari, i és un bon aparador perquè gent com nosaltres, que programem, que ens encarreguem de dotar de programació als teatres del nostre territori, puguem veure una gran diversitat d'espectacles, sentir accents, veure i conèixer nous escriptors i poder-los portar després a les nostres poblacions perquè el públic pugui gaudir d'aquesta diversitat que és Literàrum. És una fira increïble, és un aparador molt bonic, és una oportunitat única, i per a la gent que ens agrada llegir i ens agrada el teatre és una cita inexcusable cada any aquí a Móra d'Ebre. Hola, bones, jo sóc l'Albert Majaraca, participant de Barsembrant, de Replegats i de Catalunya Freestyle, i avui estem a Móra d'Ebre, que acabem d'acabar l'esdeveniment del Literàrum, i ha sigut increïble. Si ho puc resumir en 3 paraules, seria melós, rauxa i disbauxa. I res, estem aquí molt agraïdes de poder actuar al Literàrum, que és un festival preciós i està mega ben organitzat, molt xulo, i res, amb ganes de tenir més experiències com aquesta i que tothom gaudeixi de la funció.